Sí, una trobada que se celebra en una temporada històrica de neu. Aquest cap de setmana s'està fregant la plena ocupació a les estacions d'esquí catalanes. El cap de setmana ja costa trobar hotel, recordem que és Carnestoltes, i pel març també ja comencen a arribar reserves. Podríem estar davant d'un març històric, el més important de tota la història de l'esquí a Catalunya. I clar, això per què? Doncs perquè hi ha gruixos de neu molt importants i també perquè el temps acompanya, i d'aquí que també es faci, per exemple, aquesta trobada que ha reunit a 150 constructors d'iglús, d'aquestes peculiars construccions de neu. I en què consisteix construir un iglú? Molt fàcil. En primer lloc, cal treure els blocs de neu, que en aquest cas es treuen d'aquí, d'aquesta pedrera, en direm pedrera, i llavors cal col·locar-los d'una forma molt especial. El més important, ens diuen, és la inclinació. Aquí construiran entre 30 i 40 iglús. Es premia, com deies, l'originalitat i també la construcció. És un reconeixement. Diuen que no es tracta d'un concurs, sinó d'un reconeixement, i molt important perquè tota aquesta gent que està construint iglús, fixeu-vos en això, es quedaran a dormir aquí, passaran la nit en els iglús que han construït. Esquiant, baixant en trineu o fins i tot construint iglús. Les pistes d'esquí catalanes freguen aquest cap de setmana la plena ocupació. Un dia estupendo per esquiar. Està bé, l'únic que fa una mica de calor avui perquè fa molt de sol. Hem pujat amb uns amics aquest cap de setmana, que estem aquí a un alberg molt a prop de pistes. Els gruixos de neu superen els 100 centímetres i en alguns punts de Lleida arriben als 200. Per la setmana que ve, Carnestoltes, s'estan esgotant les places d'hotel. Estem tinguent molt bona temporada, si més no la millor de les últimes 5, i a més el que ens fa estar molt esperançats és que el mes de març, per lo que ens anuncia i reserves i bookings que tenim, és que pot ser potser el millor març de la història. En Manel Paleta ha pujat a la muntanya per canviar el ciment per la neu. Yo he hecho muchas casas, entonces tengo una idea de cómo se hace. Aquí el més important és la col·locació dels blocs. Fer iglús és com nedar, a base de vídeos no se n'aprèn. Un dia t'ho han d'ensenyar, ho has de provar i quan hi pilles el tranquillo llavors ja surt. Això d'entrar aquí dins. Estaran tot el dia fent iglús. Hi ha més de 30 grups. Vam venir a fer un matinal per veure com es construïen i tal, i ens va agradar molt i llavors vam decidir venir i avui dormim. N'hi ha que venen de França, Alemanya i aquest any fins i tot de Nova York.